I deixant enrere aquesta història d'en Jan León, que és fantàstica, seguim des de la terrassa d'Estaca. Recordeu, a la plaça Bages 8 de Manresa, nova temporada d'estiu, ja oberta a la terrassa divendres i dissabtes per venir a sopar, i gin tònics i combinacions perfectes com això que ens prepararà el Jordi Bea, el responsable d'aquí també. Exacte, primer el que farem serà tastar la Mi Tònic, que és una tònica que es fa a Galícia. Galícia, és d'un Mi Tònic, sembla això una mica britànic, no? El màrqueting. És una tònica amb quinina natural, veuràs, ara la tastarem, veuràs que és cítrica, vale? Es pot posar amb pell de llimona o inclús amb pell de mandarina de taronja, perquè sobretot els agrada ressaltar els cítrics. I amb aquest carbònic natural, molt ben afinat, que te'l pots prendre sola, si vols, perquè el tònica sola també és molt agradable. O a partir d'una certa hora o mitja tarda o quan et ve de gust, doncs prendre't un gin tònic. Això que està fent el Jordi ara? El que estàs aromatitzant la llimona. La llimona, per dintre, és on té tota l'essència. Llavors, les rasca una miqueta, i llavors, que és per treure l'essència, i llavors el que fem és trencar-la i fer el twist. Sí, sense arribar fins aquí tot, eh? Exacte. Abans de posar la tònica, olorarem el vas, té olor. Veuràs que es nota molt el toc cítric. Sí, molt. Sense estava arribant, sense agafar el got directament. Exacte. Doncs ara tastarem la tònica sola. Bé, sola amb el puntet de la llimona, per això? No, sola amb el puntet de llimona. És que si no, trobo que li falta alguna cosa. A mi m'agrada molt amb la pell de llimona. Si tasta-la tu, a veure què et sembla. A veure. I veuràs que el que deia del carbònic, un carbònic molt agradable, un toc cítric. No té aquell punt tan amarg, potser a vegades, no?, de la tònica? Bueno, és que hi ha tòniques que són més amargues i altres que no són tan amargues. En aquest cas, estem parlant d'una tònica que està molt equilibrada de dolçor, acidesa i amargor. No és excessivament amarga. La Fever Tree, per exemple, que és una tònica que a mi també m'agrada molt, és més amarga. Aquesta està més compensada. És una tònica, ja et dic, molt agradable. Te la pots prendre sola i superagradable. El següent pas quin és? El següent pas farem el gin tònic. El gin tònic, en aquest cas, el farem amb la Gin Masters. La Gin Masters és una ginebra catalana. Ara que hem de potenciar producte català, producte local i de proximitat, doncs és una ginebra que ho fan les destil·leries MG, que és del Manuel Giró, i és una ginebra amb 3 destil·lacions. Seguint el mètode de dry gin, de London Dry Gin, que l'última destil·lació és on hi ha les espècies, en aquest cas doncs, hi ha pebre negre, hi ha cítrics, pell de mandarina, etc. Però 3 destil·lacions perquè quedi ben afinada. I és una ginebra que l'estem venent a botiga sobre els 14 euros, la qual no és gens cara, amb una qualitat molt bona. I en aquest cas combinem la Gin Masters, la combinem amb la Mi Tònic i a veure què et sembla. És una ginebra que no és aromàtica com pot ser una Jevany, que és molt aromàtica, però tampoc és extraordinàriament seca. Està molt compensada. Ho fem amb el mesurador... Sí, jo li he dit que faci el curt. Respecte, Jordi, quan t'estan gravant... Respecte no, única més que res. Bueno, has de fer la mida exacta i justa. Sempre una mica el gust del consumidor, no? Això aquest estiu us afartareu de fer combinacions d'aquestes, ja ho veureu. Anem a tastar-lo, falta la tònica, el Mi Tònic. I acomiadarem aquí el programa, recordeu a partir d'ara ja aquest estiu aquí a la terrassa. El proper programa el farem al passeig, a l'exterior del Petit Celler. Sí, perquè nosaltres també aquest any tindrem 16 taules, que obrirem a partir de... Una terrasseta d'estiu al passeig. Exacte, aquest any la potenciarem sobretot al vespre, a partir de les 6 de la tarda, de 6 fins a la matinada, fins a la 1 o així. I el proper programa sí que el gravarem ja a la terrassa nostra. Jordi Bea i Ricard Arconada, els agraïm la invitació a l'equip d'aquí d'Estaca per fer-nos aquesta invitació avui al dia de la inauguració. És un dia important per ells, però també perquè és un dia de molts nervis. I anem a tastar-ho, no, Cristian? Ho hem de resumir en paraules o...? Un gin tònic ve de gust sempre. Fixa't el que et deia, del cítric, que es potencia molt amb aquesta combinació. I amb això ja donem el tret de sortida a l'estiu, no? Exacte. Sí, no? A l'estiu ja fins al juliol. Ens veiem al proper programa, al proper Petit Celler. Perfecte.